Crec que el que en realitat va succeir, o sigui, el que motiva la persecució dels polítics de dretes contra la gent que es manifestava al carrer és que es van sentir ferits en l'orgull i volen sang. Aquesta sentència suposa un cop al dret a la protesta, suposa la possibilitat de que hi hagi condemnes a persones que s'estaven manifestant de manera absolutament pacífica. Hem de recordar que els fets provats de les persones condemnades no van més enllà d'estar a prop d'algun diputat amb les mans aixecades, cridant "no ens representa" o simplement recriminant-li les polítiques econòmiques que estaven dur a terme o el que s'anava a aprovar aquell dia al Parlament. I per tant entenem que aquesta sentència respon a l'expressió que s'ha exercit des dels poders públics i polítics, en primer lloc cap al jutge que van dictar la primera sentència absolutòria i que indirectament han influït al Tribunal Suprem per dictar aquesta altra sentència revocant la primera absolutòria. Esperar que ens notifiquin la sentència, perquè nosaltres la sentència ens enterarà a través del mitjà de comunicació. Aquesta ha estat una tònica d'aquest procediment des del mateix moment en el que se va incoar. L'Audiència Nacional sempre ha notificat abans al mitjà de comunicació les resolucions que nosaltres i el Tribunal Suprem ha continuat amb aquesta tònica. Així que el primer que hem de fer és que ens notifiquin la sentència. Aquesta sentència em consta que es recorrerà al Constitucional. Aleshores, el que és preocupant és si es farà o no efectiva. Per tant, s'executarà mentre el Tribunal Constitucional no es pronuncia. Això ho ha de decidir l'Audiència Nacional. I, per tant, el que se sol·licitarà és una suspensió de la pena mentre no hi ha les resolucions corresponents, no? La sentència del Tribunal Constitucional. És una sentència absolutament atípica i, a més, fa una interpretació absolutament expansiva del dret penal que no té cap sentit. La condemna es basa en el concepte d'atmosfera intimidatòria i clima coactiu, o sigui, considera provat que les persones condemnades no van agredir ni impedir físicament l'entrada cap parlamentari. De fet, esmenta que un sostenia una pancarta, que una altra persona estava amb els braços creuats, una altra persona estava amb les mans alçades, vull dir, considera aprovat això, però el que fa és considerar, i a més és literal, que el lema de la manifestació filtrava tots els actes. O sigui, el fet d'estar allà participant d'aquella convocatòria volia dir que participaven, per tant, d'aquesta intimidació ambiental, aquesta atmosfera intimidatòria, i que per tant són culpables. És absolutament aberrant. Des del punt de vista dels drets humans i de la interpretació que s'hauria d'esperar dels tribunals de lo que és l'exercici dels drets humans, és absolutament preocupant, perillosa i vergonyosa també. O sigui, i queda molt clar amb el vot particular que realitza qui havia de fer la ponència de la sentència. O sigui, el prefecto Andrés, que és qui havia de redactar la sentència, ha renunciat a la ponència perquè no volia redactar la sentència condemnatòria, bueno, així queda clar, i ha fet un vot particular en el que queda claríssim que aquesta sentència té connotacions polítiques i s'ha condemnat per això. O sigui, jo ho inscriuria en el clima de tolerància zero, llei Mordassa, modificació codi penal, és una més. Veiem els carrers. I jo també estava al Parlament. Totes estàvem al Parlament aquell dia.